Hola, soy el Víctor Cánovas, bueno, soy un afiliado militar de la CGT y de algunas cosas, muchas más, que no cal así posarse a decirles. Y bueno, yo vaig conèixer el Chema fa 5 años, lo vaig conèixer gracias al Miquel Didac, que me va presentar a l'Espai Obert de Sants. Y bueno, desde aquel momento van tener una relación prou bona. No sé, gracias a la distri en la que yo estoy, Logofobia, le vaig organizar varias gires, vam estar amb el Jean-Marc Durán rulant per mitja Espanya, no sé, per un munt de llocs. Yo venía sovint a casa seva, parlàvem, dinàvem, sopàvem, anàvem a la platja, yo que sé, moltes coses que ara, pues, hostia, se fa una mica bastant dur. ¿Alguna anècdota compartida amb el Chema que ho pugui definir una mica? Com? ¿Alguna anècdota? Alguna anècdota? Era molt despistat, molt despistat. Molt, fins al punt de jo, per posar una mica d'humor, contaré que una d'aquestes vegades que vaig dinar a casa seva, perquè veieu lo despistat que és, el cafè que van fotre després de dinar, li va fotre cayena. I, bueno, van vomitar tot el cafè perquè era imbebible. I després van veure que l'havia posat cayena en cop de sucre. I així, pues, moltes. I, jo què sé, a la marxa els maquis, a tot. Que... No sé. Molt bé. Alguna altra anècdota de militància compartida? Bueno, és que, pues, a part de l'última gira que vam fer amb el Jean-Marc, pues això, que estàvem junts militant al sindicat, i ara teníem en projecte, em va... Ell me va dir si jo em volia fer aquest projecte, que era totes les seves entrevistes que havia realitzat al Catalunya, recopilar-les en un llibre que segurament editaria Descontrol. I bueno, pues, segurament se'm quedarà en a mitges perquè era el que estava tirant això endavant. M'ho va proposar i jo li vaig dir, vale, posem els dos. De fet, bueno, això i ja està. Pues, que és...